Aquest dissabte és el primer dels tres dissabtes que el Patge Reial MEC estarà a l'ambaixada de Banyoles per atendre els nens i nenes que vulguin enviar les seves cartes als Reis. El Patge va arribar el cap de setmana passat amb el seu seguici format per Musi, la Xum i la Pam. Tots quatre van muntar el campament al claustre del monestir, com cada any, per rebre els infants, escoltar les seves peticions i fer-les arribar a ses majestats, els tres Reis. Durant aquesta setmana han estat rebent la visita de les escoles de Banyoles, que han pogut gaudir d'una visita personalitzada a l'ambaixada, i ara, durant els tres dissabtes que queden fins l'arribada dels Reis, es podrà visitar l'espai i enviar les cartes. En MEC és l'encarregat d'escoltar els infants i assegurar-se que s'han portat bé per poder rebre els regals. Des de Banyoles, les cartes s'envien amb una màquina inventada pel Patge Musi. Els nens i nenes dipositen les seves cartes a un calaix que envia directament el paper a l'Orient. Al seu lloc queda una ampolla plena de fum. Quan el fum desapareix del tot, vol dir que la carta ja ha estat llegida per ses majestats. Per la seva banda, la Xum, ajudada per la PAM, és l'encarregada de recollir els xumets de tots aquells nens i nenes que es fan grans. L'ambaixada reial estarà oberta els dissabtes de 10 del matí a 1 del migdia.